fallera pues porten la sang des de sempre. Lo que més m'importa de ser fallera major infantil és que disfrute més. Per fi havien convençut els pares de Clàudia perquè la feren a fallera major. I clar, jo estava nerviosa per ella, el que no sabia és que a mi també m'anava a tocar. Me va fer molta il·lusió el saber que anàvem a compartir l'any, els tres clubs. No m'ho creia, no sé, era un somni perquè mai en la vida m'havia pensat que podia passar-me a mi i de repente estaven dient el meu nom, ma mare, mon pare allí, tots. Entonces va ser algo que no... Era com si no reaccionara, no pot ser, no m'està passant a mi. Una presentació, molt de batoll, molta feina, però amb molta il·lusió, perquè crec que portem una presentació molt bona. Al principi de setmana estava més nerviosa per el fet de tindre-ho tot a punt i tal, però ja després, conforme van avançant els dies i veus que està tot preparat i que va ser tot perfecte, pues super tranquil·la. És un poquet estressat, però bé. Estic treballant, entonces no puc vindre tot el que m'agradaria, però vindre per les nits i veure tot el que estan avançant i tot el que estan fent és superxulo. Tranquil·la, ja tindré nervis en aquest dia que m'angustiaré pel discurs. El fet de ser padrina, sé que entenc que és un càrrec d'acompanyant i que al final el que vull és estar en ells i disfrutar-ho en ells. Alegria i un honor poder ser fallera major infantil de la comissió que sempre me fa riure. Pues és una responsabilitat, però també és un honor perquè és algo que sempre he vist, sempre he volgut i de repente ho porte jo, entonces me sent super orgullosa. Agrair a tot el món per fer possible que aquesta nit, demà per la nit, estigui jo i tal. A Javi, per supost, per haver-me donat aquest regal, que realment és un regal, a Clàudia i a Carolina per estar sempre ahí, a Juanjo, a Paqui i a la Chupipandi, per supost, i a tota la comissió en general per ser com són i per disfrutar de les falles conforme ho fem en Jaume. A la meva família, sobretot, perquè sense ells jo no ho viuria així, i a la comissió, perquè s'estan portant superbé amb mi, se ho estan currant moltíssim i m'estan fent disfrutar. L'agraïment més fort que puc tindre a tota la comissió perquè m'han apoyat al 3.000% i estic molt a gust en tot.